per 2 terços a les enquestes, els 2 terços els tindran Partit Popular, PSOE i Ciutadans, que són el mateix partit, que és el partit de la banca, de l'Espanya eterna, i és el mateix, exactament la mateixa merda de sempre. Què us penseu que faran? Què us penseu que faran quan després d'aquests 4 anys on el règim s'ha tambalejat, on ha vist que començaven protestes molt ben organitzades, on la gent prenia consciència, on la gent els insultava per tota la mala gestió, per haver-nos dut a la misèria, per haver-se enriquit a costa nostra, aquests 4 anys on han vist perillar el poder? Què us penseu que faran quan es tanquin aquestes eleccions espanyoles i al Congrés dels Diputats tornin a tenir majoria de 2 terços? Què us penseu que faran? Tancar tots els processos i venir a Catalunya a imposar-nos un altre pacte per l'esquena, un altre pacte en despatxos com el de la transició, a tancar el procés sobiranista català i a tancar tota possibilitat de reforma de res, ni de canvi polític de res. I ho faran per venjança, perquè a Espanya l'oligarquia ha actuat i actuarà sempre per venjança. Ho faran per imposar-se i ho faran per callar qualsevol veu democràtica, com la del poble català organitzat, que és un dels 2 factors que està plantant cara al règim de l'estat espanyol, junt segurament amb Podemos i les marees, etc., que ho fan a la resta de l'estat, diguéssim, però que és un dels 2 factors que està fent tambalejar aquests temps al poder, i ho faran. Vindran a venjar-se, a tancar, a tornar a atar, i bien atar, una altra vegada, el poder en base a un concepte centralista, neoliberal i autoritari de l'estat espanyol. Tenim, doncs, un cronòmetre que va marxa enrere. Tenim les municipals i tenim les eleccions al setembre, no només per activar-nos a nivell electoral institucional, però sí, sobretot aquí, perquè són 2 fites electorals molt importants, però també a nivell de carrer, per mobilitzar-nos, per mostrar-nos, per ocupar places i carrers, perquè quan arribin les eleccions espanyoles i contents allà a Madrid de que tornen a tenir una majoria enorme i poden anar-se imposant i pixant-se sobre de tothom, quan ho tinguin i vulguin venir a Catalunya es trobin un poble organitzat, mobilitzat, amb les institucions al seu servei, amb projectes com el de les candidatures d'Unitat Popular en marxa, creixent, compartint espais, compartint lluites, i no puguin tancar per dalt, no puguin tancar-nos per dalt, no puguin tancar-nos en despatxos a Madrid, no puguin tancar-nos en despatxos a la Caixa, el procés engegat per aquest poble, que ha de ser cap a la independència, l'obtenció d'un estat propi i de l'estat propi cap a l'inici d'un procés constituent que ens dugui a la sobirania política efectiva. I això és la democràcia, bàsicament, la democràcia, el dret de la gent a poder decidir sobre la nostra societat, sobre tots nosaltres, a viure bàsicament bé, sense haver d'estar patint permanentment pel nostre futur, per quines lleis ens fan, per com ens maltracten, per com ens agredeixen, per com ens insulten per la televisió, a viure bé i en pau. És que no hi ha res més que és viure bé i en pau, i això es fa amb la sobirania efectiva que hem de conquerir. En aquestes municipals, construint bé i arrelant bé aquest projecte des de les bases, des dels municipis, poble a poble, comarca a comarca, i al setembre arrasant a les institucions, totes les formacions polítiques, tots els moviments polítics que defensin que aquest país ha de ser lliure, just, igualitari i sobirà. Moltes gràcies.